Benvinguts al Friki Online, càpsula número 106. Portem novetat de Estiberri, que ens recopila 5 números d'una nova sèrie que està traient Estats Units Image Comics. Ni més ni menys que Man-Haters, devoradores d'homes. Guions de Chelsea Kane, Liam Hendrick, en la part del disseny, ja parlarem perquè parlem de la part del disseny, perquè hi té molt a veure el disseny en aquesta esbojarrada història, i Kate Niemiecki en el dibuix. De què va Devoradores d'homes, Man-Haters? Va de que en el futur hi ha... Bueno, en el futur no. És avui en dia. Hi ha una espècie d'enfermedat estranya que es propaga entre les noies adolescents. Que és que quan els hi ve la regla pot ser que es converteixin en panteres assassines. Ni més ni menys. Molt divertida la proposta, molt sorprenent... I, en el fons, el que ens fa és una metàfora sobre el que és el pas de l'adolescència a l'edat adulta i una crítica al patriarcat i una metàfora també del que és l'empoderament de la dona. Com està posat això? Doncs molt divertit, amb uns dibuixos molt funcionals de la Kate, que ens explica la història des del punt de vista d'una adolescent de tota aquesta societat que està capgirada amb aquestes transformacions de les quals n'estan com molt acostumats i molt avesats. Tota la història està barrejada amb anuncis divertidíssims sobre estrògens, sobre coses per que els nois no fagin olor i les noies no se'ls vagi el cap i es transformin en panteres i se'ls mengin. Fins i tot el cinquè capítol és tot ell una revista dissenyada, per això parlem del disseny, com si fos una revista d'aquestes de quiosc, per dir-ho de manera, que es diu Tight Fight, que ens explica tots els problemes que comporten aquestes noies de la societat i com controlar-les. Amb un índex, amb articles, divertidíssim, la veritat. Jo crec que ens riurem molt bé amb explicacions de com controlar el gat i com saber si el gat es pot tornar violent o no. Amb anuncis d'estrògens aquí perquè els nois siguin més forts que les noies, etc, etc. La història està explicada des del punt de vista d'una noia adolescent que té un pare que estan els pares separats, el seu pare és policia d'homicidis i la mare treballa, és veterinària i treballa en un grup especialitzat amb el seguiment i captura d'aquests grans felins que es poden tornar les nostres filles, dones o nòvies. Molt divertida la proposta, la seguirem, de moment molt sorprenent i molt divertida. Seguim amb Man-Haters, volum número 1, editat per, com sempre molt bé, per Estiberri. Salut i seguim llegint còmics.